Aquest cilindre es comporta com ho faria el cos humà i serveix per buscar una estratègia contra variants d'un bacteri concret que ja no responen a cap antibiòtic. Afecten sobretot persones immunodeprimides i no és una realitat llunyana. Aquí n'han vist casos, per exemple, lligats a l'actual pandèmia. El paciente que hace un cuadro grave de COVID, que requiere ingreso en unidad de cuidados intensivos, puede hacer una complicación y hacer una sobreinfección bacteriana. Y dentro de esa sobreinfección bacteriana hay diferentes tipos y una puede ser por esta bacteria sin lugar a dudas. La investigació en nous antibiòtics no és prioritària per a la indústria farmacèutica. Per això, la combinació dels que ja existeixen pot ser una sortida. Han comprovat que administrant un antibiòtic innovador amb d'altres de més clàssics, tot i que per separat no feien res, junts funcionen en més del 80% dels casos. Tot i que aquests resultats s'han vist aquí, al laboratori in vitro es tracta d'antibiòtics que estan aprovats i, per tant, aquesta estratègia ja es pot utilitzar i representa una oportunitat pels pacients que s'infecten amb aquest bacteri multiresistent. Els ciutadans podem contribuir a reduir la resistència als antibiòtics. Sabiendo que el antibiótico mata bacterias y no virus y que no cura una gripe común. I és que si no es fa res, es calcula que l'any 2050 les morts per aquest problema poden arribar als 10 milions. Mònica Bertran i Brancós, TV3, al Prat de Llobregat.